Republicana, amb el primer que presenta el senyor Puigcorbé, quan vulgui. Gràcies, presidenta. Abans de res, de començar, vull agrair la presència del senyor Cortavitante, president de la Fundació Salvador Seguí, del senyor Joaquim Martín. Com sabem perfectament, el noi del sucre és una de les figures més rellevants del moviment sindical i llibertari, assassinat el 10 de març de 1923 al Raval per pistolers del Sindicat Lliure, el sou de patronal, a la desapareguda cantonada dels carrers Cadena i Sant Rafael i molt a prop de la plaça que du el seu nom. La Fundació Salvador Seguí es va constituir en 1986 com un centre d'estudis llibertaris amb l'objectiu de recopilar, ordenar, conservar i difondre la documentació referent al moviment obrer, a l'anarcosindicalisme i al moviment llibertari, així com a investigar i analitzar la realitat i els fenòmens socials des d'una òptica no dogmàtica. Aquesta impagable tasca la du a terme des de tres seus, la de Barcelona, la de Madrid i la de València. Al llarg dels anys, la Fundació ha plegat a la seva seu de Barcelona un extens fons bibliogràfic amb més de 10.000 llibres, 600 capçaleres de premsa, un notable fons gràfic amb més de 2.000 cartells que abraça més de 500 metres lineals de cartes, fotografies i materials diversos, a més d'un gran nombre d'àudios, gravacions digitals i audiovisuals. Documentació bàsicament de l'etapa compresa entre 1976 i l'actualitat. L'arxiu de la Fundació posseix també documentació anterior, com ara els fons personals de figures significatives del moviment llibertari, d'organismes com el Secretariat Intercontinental de la CNT i del moviment llibertari a l'exili, entre d'altres. Aquest interessantíssim fons ha estat fins ara a l'abast dels investigadors i ha servit per recuperar i difondre la memòria històrica del pensament llibertari a través de l'edició de publicacions, d'organització de congressos, jornades, debats, col·loquis i cursos especialitzats. Malauradament, la Fundació Salvador Seguí ha d'abandonar els locals on està ubicada la seva seu barcelonina abans que acabi el mes de març, és a dir, en menys de 10 dies han de deixar aquest local situat a la desena planta de l'anomenat edifici dels sindicats a la via Laietana número 18. Davant del fet que l'entitat no disposa en aquests moments de cap local on traslladar i emmagatzemar el seu fons, amb el risc que això comporta per la conservació d'aquests materials, demanem que en caràcter d'urgència l'Ajuntament aculli en unes dependències municipals el fons bibliogràfic documental de la Fundació Salvador Seguí, que fins ara es troba, fins que trobi una nova seu. Estem parlant exactament de 1.500 caixes, és a dir, de 90 metres quadrats, i també vull afegir que el Ministeri es farà càrrec de les despeses del trasllat. Gràcies. Gràcies, senyor Puigcorbé. Senyor Collboni. Sí, gràcies, senyor Puigcorbé, pel seu prec, per estar tan amatent a les necessitats de la memòria històrica, també, en aquest cas, del moviment sindical barceloní i català. També saludo els representants de la Fundació Salvador Seguí, que efectivament és una figura històrica del moviment obrer i de la història col·lectiva de la ciutat, del que avui som en part. Aquesta fundació, com ha dit el senyor Puigcorbé, va ser creada l'any 86, es dedica a la recerca i a la investigació de l'anarcosindicalisme i del moviment llibertari, i d'altres moviments socials, i l'època històrica objecte d'estudi va principalment des de l'època del franquisme fins a l'actualitat. Disposa, com ha dit el senyor Puigcorbé, d'un fons bibliogràfic molt notable, de més de 10.000 llibres, 2.000 cartells, 600 capçaleres de premsa i altres materials. Com ha dit també el senyor Puigcorbé, aquesta fundació té en aquests moments la seva seu a l'edifici dels sindicats, de la via Laietana 18, que és propietari del Ministeri de Treball, i que, com vostès sabran, el Ministeri de Treball ha decidit fer que l'ús exclusiu sigui del sindicat Comissions Obreres, la qual cosa, efectivament, situa la Fundació Seguí en un punt en el qual s'ha de prendre una decisió. Es va adreçar aquesta fundació a l'alcaldessa amb data 27 de desembre, ho va fer també el 19 de gener a la Regidoria d'Arquitectura i Passatge Urbà, i des d'aleshores l'Institut de Cultura es va posar en marxa immediatament, va contactar amb l'arxiu municipal i el seu arxiver en cap, el senyor Quim Borràs, i el director de l'arxiu històric, el senyor Xavier Tarraubella, van visitar l'arxiu de la Fundació a principis del mes de març. Efectivament, és el volum que es manega en aquesta operació és de 1.500 capses, 100 metres lineals, 90 metres cúbics de necessitat, i la possibilitat de custodiar aquest volum de documentació és materialment impossible en aquests moments fer-ho directament per l'Arxiu Municipal, que a més no ofereix aquest servei a entitats, aquest servei de custòdia temporal a entitats. Quan l'arxiu acull documentació de tercers, ho fa per donació o en règim d'acomodat, però aquesta possibilitat també ha de ser descartada perquè l'entitat, com és natural, vol conservar el seu fons i recuperar-lo quan disposi d'un local propi. Així doncs, ateses totes les circumstàncies i atesa també la voluntat de l'Ajuntament de Barcelona de col·laborar
amb la Fundació Salvador Seguí, a la custòdia dels seus fons bibliogràfics i documentals acceptem el PREC. Des de l'Institut de Cultura custodiarem el fons de l'arxiu documental de la Fundació Salvador Seguí mentre no es trobi una seu definitiva per un període no superior a un any. Concretament, ho farem als dipòsits del Museu d'Història de Barcelona, del MUBA, situats a la zona franca, on estaran en òptimes condicions de conservació. Gràcies, senyor Collboni.